Què tal, com estan? Ja veuen que aquesta entrevista no la realitzem al plató de l'Ara, al carrer Diputació de Barcelona, sinó que som en un exterior. Som concretament al convent de Santa Clara, de Manresa, al costat de Sor Lucía Caram. Què tal, Lucía? Molt bé, moltes gràcies per estar aquí a casa, al convent. Gràcies a tu per rebre'ns. És una entrevista que realitzem amb una cara coneguda, amb una personalitat que en els últims temps ha entrat molt en el cos social del país, a través de les seves opinions, però també, i potser més important, a través dels seus fets, fins al punt que ara fa pocs dies Sor Lucía Caram va ser una de les persones que va rebre la Creu de Sant Jordi. Podríem començar parlant per aquí, però abans, ja que hi som, ja que som a fora, ja que som en un exterior aprofitant el bon temps de l'estiu, on som exactament? Què és aquest convent? Bé, estem en el pati central del convent de Santa Clara. Aquí darrere està on va començar tot, que és un hospital de leprosos de principi del segle XII. Sobre això es van a construir un convent, van estar les monges clarisses fins al Concili de Trento, i quan va acabar el Concili de Trento, el convent va restar 8-2 anys. I els consellers de la ciutat van anar a buscar unes monges que es quedessin aquí en el convent i van trobar unes monges dominiques, com jo, que van venir l'any 1602. Per això el convent té el nom de Convent de Santa Clara. Però des del començament va ser una casa d'acollida als més pobres. I bueno, doncs aquí estem intentant viure la vida contemplativa en el silenci i l'espai que convida tot això, però també obrint les portes per acollir a la gent. I ara ha passat això també a ser la seu de la fundació que estava portant, de la Fundació Rosariol, ara es diu Fundació del Convent de Santa Clara. Va tornar aquí al convent. Però són monges de clausura? Bueno, canònicament, monges de clausura, a mi m'agrada més dir que són monges contemplatives. Per què? Perquè contemplem la realitat i la clausura és un medi, no? I en tot cas, la paraula clausura ve del claustre, i el claustre és l'espai per poder contemplar, no? I tenim la idea de que la contemplació és contemplar Déu i res més, no? Això t'anava a dir, contemplar no és les contemplatives no contemplaven Déu. Bueno, però jo penso que Déu és present en la història, per tant, el claustre és el món. I com que del món no podem sortir i en el món hi ha moltes coses per contemplar, sí, que veus el que passa i necessites un espai de silenci com aquest, com el cor, un espai més perquè tot el que estàs vivint i el que contemples ressoni i impacta en el cor d'un perquè pugui donar resposta, no? Jo possiblement sigui molt poc piadosa, no? Entonces sí que crec que en la força i en el poder de la pregària, no? Però sempre m'ha quedat molt això que deia Joan 23, no? Que Déu no té mans perquè té les nostres mans. I jo ho tinc claríssim. Quan tu contemples i veus les coses des de l'Evangeli, en tot cas des dels mateixos sentiments que Jesús, això et mou a la compassió, que és compartir la passió per la vida amb la gent i ajudar la gent, no? Per tant, suposo que és una nova forma de vida contemplativa, no? Alguns diuen, i per què no fundes alguna cosa? Perquè no s'ha de fundar res. Jo crec que l'Evangeli ja estava bastant clar, no? Per tant, monja de clausura no m'agrada. Contemplativa, pues sí. Com vas arribar fins aquí? Bueno, per molts camins, no? Com que hi ha alguns que són més atípics. Perquè tu ets nascuda més a Tucumán, Argentina. Sí, jo vaig néixer al 66 a Tucumán, Argentina. En una família tradicional, catòlica. Els meus pares eren de curset de cristiandat, després van estar en l'Opus. Set germans. Set germans. Tinc un record brutal de la meva infància. La meva casa era com viure de colònia sempre. La fe es vivia d'una manera molt forta, però sense cap tipus de traumes, va ser molt espontani, però sí que va ser la descoberta de tot un procés de que no era una ideologia, no era un dogma, i quan vaig descobrir qui era per mi, per exemple, dintre de l'ambient familiar, des del testimoni dels pares, que era la casa sempre estava oberta també pels més pobres, un compromís molt important. El meu pare era metge i sempre pues, a casa seva hi havia dos consultes, no? Els primers passaven els més pobres. Els que pagaven i els que no pagaven. Exacte, no? O sigui, jo ho vaig veure, el compromís, fins i tot quan jo vaig tenir 18 anys, abans de fer 18 anys, els vaig dir que em volia fer monja. I ells no estaven d'acord. El meu pare tenia el seu programa de vida per mi pensat, que es faria medicina i que... I ahir és quan vaig entendre que la fe dels meus pares no era la meva fe, perquè ells no creien per mi, i que la fe que m'havien donat era el millor que m'havien donat, junt amb els meus germans i la vida, no? I és quan el meu pare es va oposar que marxés al convent. De totes maneres vaig marxar, em van acompanyar. Després ells em van dir que el que no volien era que marxés perquè ells tenien por que als 8 dies em fotessin fora.
La veritat, els 8 dies... Ja tenies fam? Ja apuntaves maneres, diguéssim? Home, sembla que sí, perquè a casa meva els meus germans, tot i que són bastant... Cada un té el seu caràcter, la seva personalitat, sempre seran molt sí papà, no mamà, molt tranquils, i jo sempre discutia. La rebelde. A lo qual jo perdia. Perquè els meus germans deien, no discutas, perquè si no, si te dicen que no, ja no vas a poder hacer. En canvi, si te callas i decís que sí, després haces lo que te da la gana. Bueno, ahí em faltava una mica d'intel·ligència. I als 8 dies vaig trucar al meu pare i a la meva mare i vaig dir, papà, mamà, prova superada. Me quedo, sí, sí. I bueno, pues, des d'aquell moment sempre els he tingut al costat. I encara viuen? Que no la família, la meva mare sí, el meu pare no. Ells eren una fe més tradicional, però sempre m'han respectat. I jo penso que això també ha sigut una de les grans coses que m'han ajudat també en el meu camí de la fe i en l'opció de vida que he fet. Crec que et van enviar a estudiar a València. Sí, jo vaig entrar en una congregació de les monges al col·legi al que estava i després vaig començar teologia en Buenos Aires i estava en una congregació de monges d'ensenyament. I allà ja tenia un compromís amb els més pobres, treballava en les villas del Gran Buenos Aires, con immigrants sobretot de Paraguai, anava a un hospital oncològic amb dones que estaven en fase terminal i enmig d'una vida molt intensa en Buenos Aires, vaig adonar-me de que molt ocupada de les coses del Senyor, deia jo, m'he oblidat del Senyor de les coses. És com que m'havia mogut la fe per assumir un compromís i de cop i volta m'havia buidat. Fent coses tot el dia corrent, era com que el sentit més profund de la fe ho tenia com perdut i no trobava sentit al que estava fent. I d'un dia per un altre vaig dir que em feia monja de clausura. I vaig passar de la branca de vida activa de les dominiques al monestir. Clar, arribes al monestir amb 20 anys. A Buenos Aires? Buenos Aires. D'una vida frenètica a un lloc on semblaven monges en sèries, que totes caminaven igual, totes pensaven igual, va ser una crisi profunda. I en aquell moment una monja de la Federació, que era la Federal, mira, ja amb el nom pagava, però era molt bona dona, em veu allà i diu, mira, jo penso que tu no tens un problema vocacional, sinó estructural i institucional més. Diu, si vols, te vas a València, acabes els estudis allà i després decideixi què vols fer. Però jo penso que la intuïció de lo que tens que la vida contemplativa és vàlida. Aquesta inquietud pel món dels més pobres és vàlid. Sí, aquesta dona la va encertar. Totalment, totalment. Vaig anar a visitar-la unes quantes vegades a València i vaig voler portar-li tot el meu equip de gent perquè coneguessin aquesta dona. No? Però no sempre es troba gent que entengui, no? Les necessitats d'una persona jove, perquè quants anys tenies? Jo tenia 20 anys en aquell moment. I bueno, pues em va portar a València, vaig estar 5 anys. Què vas estudiar? 5 anys van ser teologia. I venia jo d'un batxillerat docent, i l'any que vaig estar en Buenos Aires donava classes també. Però el meu era sempre, tot el que volia fer era el treballar amb els més pobres, no? I una mica l'opció d'estudiar teologia era per entendre més a fons el compromís evangèlic amb els més pobres, no? Em van dir, recordo en aquell moment, quan vaig començar amb les meves inquietuds, que la teologia era la fe de los que piensan. Diu, vaig estudiar teologia per a veure què és, i que, per entendre qui era aquest Déu que... I tot el que em deien de Déu no era Déu. I per mi una de les experiències més fortes va ser Santo Tomàs d'Aquino, que és una referència per tots, i a nivell d'església és la seva doctrina. Clar, jo estudiava primer amb els dominics i era la teologia de Santo Tomàs, no? Santo Tomàs té una experiència que és al final de la seva vida, que experimenta qui era Déu i vol cremar tota la seva obra. Bueno, tot això que ell volia cremar, perquè havia vist que jo no era Déu, que Déu era el més i millor, el diferent, el que no podia dir amb un discurs com s'estava dient, tot això que ell volia cremar és el que a mi en el noviciat i en la facultat de teologia i en l'església m'estaven dient que és el que tenia que creure. No? I Santo Tomàs és el teòleg de l'església i m'està dient tot això no és, tot això s'ha de cremar. I és quan jo vaig decidir en aquell moment cremar, com si diguéssim, els llibres aprenent el que m'havia quedat, i em vaig quedar amb l'experiència aquesta de que Déu era una altra cosa. No? Per tant, no era quan entres al conveni et donen els 4 tomos de la litúrgia de les hores i si tu compleixes l'horari i entres en una dinàmica d'obediència, de no sé què, doncs pues és una bona religiosa. No? Hi ha moltes paraules ahí. I ahí vas descobrir que el silenci era la pregària no oficial, que a mi no em parlessin de la pregària oficial de l'Església. No? Clar, quan comences a verbalitzar tot això al costat de la gent,
que ho té tot marcat i que són molt honestos també en els seus plantejaments, comences a xirriar. No? Entonces, en València vaig estar 5 anys, amb la intuïció de lo que era o en la búsqueda de lo que era el missatge de l'Evangeli, però sobretot el missatge de Jesús al costat dels més pobres, de lo que era la teologia de l'alliberament, que en aquell moment en Amèrica Latina era molt fort, amb una experiència molt forta. A mi em va tocar viure a Tucumán la dictadura militar. Jo vivia en una família d'una situació molt acomodada. M'impactava molt perquè jo vaig viure una guerra. No? En els matrimonis, d'equip de matrimonis dels meus pares, hi havia uns que eren militars i altres que tenien fills que els havien matat els militars. La divisió de les famílies, no? I la pregunta en la meva infància i adolescència és per què no ens estimem, per què ens fem mal, no? I després per què tenim uns tant i altres tenen tan poc? I aquesta era la inquietud que tenia i, clar, amb una fe viscuda en el dia a dia això no em quadrava, no? I això és el que em machacava i el que em torturava la vida. Entonces, quan entres en la vida religiosa i comences a treballar i treballar per una mica saciar aquesta set que tens d'aquest compromís i veus que no és això, no és fer coses. Jo 5 anys de silenci, però de clausura total real, jo penso que van ser el moment de que pogués descobrir que el camí anava per aquí. No? I no em vaig equivocar, vaig conèixer les monges de Manresa, era una comunitat oberta, en aquell moment ja la germana Vicky Molins, que era jove, fa 24, 25 anys, començava grups de pregària aquí al convent, i vaig decidir que venia aquí a Manresa. I ningú entenia per què venia a Manresa, però les monges de Manresa eren monges molt normals, era una comunitat que havia fet una opció de viure la pobresa, era una comunitat que havien decidit no acumular res i tot el que tenia era per compartir-lo amb els més pobres. Això era criticat des de fora, se les tratava com que eren molt inconscients, però per altra banda era una comunitat molt alegre i una comunitat que la seva pobresa es va convertir en la seva riquesa. Les monges de casa sempre havien estat minoria i sempre havien necessitat monges que vinguessin de fora a ajudar. Per tant, estaven acostumades a cedir i a, bueno, pues si te venen a ajudar, pues, bueno, quan van venir la que és priora ara, Sor Juana Mari i jo, pues, ens van obrir les portes, vam poder fer tot un procés de continuar amb l'acollida dels més pobres, les pregàries més obertes, i jo crec que la gran ajuda per mi va ser trobar-me amb una comunitat de monges que creien realment en l'Evangeli, que eren molt obertes i sobretot que tenien una passió molt gran pel món dels més pobres. No? Què feu aquí pels pobres? Bé, nosaltres el primer que fem, la comunitat és una comunitat de vida contemplativa, per tant, tenim moments i espais de pregària que són els que marquen molt la jornada del dia. No? És una comunitat molt de portes obertes. Hi ha la comunitat, acollim un grup de diàleg interreligiós, que jo ha marcat també molt l'acollida de la ciutat. Manresa és el primer lloc on s'ha pogut fer jornades de portes obertes a la mesquita, on conviuen molt bé les diverses religions, això va començar aquí al convent, on preguem conjuntament amb gent d'altres religions. A partir d'ahir va cristal·litzar un programa de... Bueno, van començar a donar bocates als més pobres que venien a la porta del convent l'any 2008. Vam fer una plataforma ciutadana de solidaritat i d'ahir va sorgir la Fundació Rosa Oriol. Vam demanar ajuda a la gent d'aquí de Manresa i això s'ha fet molt gran. Per tant, ara tenim la Fundació, que em toca una mica coordinar-lo, però jo no estic portant cap projecte. En aquest moment ja tinc equip de voluntaris i de professional. Tenim un albert per persones sense sostre, banc d'aliments... El teniu aquí? Pisos tutelats... No, el que hem fet aquí en el convent, hem fet un programa que per mi ara en aquest moment és el gran programa i estic molt contenta perquè penso que pot ser un programa també de país, ja ho estem portant i estem pràcticament en 11 llocs a Catalunya, que és el programa Invulnerables. Quan em van donar el Premi Català de l'any vaig demanar públicament aquell dia un pacte contra la pobresa infantil. Jo tinc claríssim que, i per mi és molt important, no, la nostra societat no es pot veure privada del talent dels nens que avui no tenen oportunitats. I estic segura que hi ha gent molt vàlida. No? Entonces, l'opció per treballar pels nens i per la família. El president Mas en aquell moment em va dir que havia sigut molt difícil tirar endavant diversos pactes perquè cada un té el seu color i era molt difícil, però que em facilitaria les coses. Sí, l'endemà em vaig reunir, recordo, amb la Neus Munté, vaig demanar que vingués el Jaume Giró de l'obra social de la Caixa i el Barça, perquè clar, per mi el Barça, el que és l'esport com un factor de transformació i els valors que predica el Barça. No?
I vaig plantejar el tema de fer el programa Invulnerables, un programa de lluitar per trencar el cercle de la pobresa hereditària. Els nens que neixen en una família pobre seran pobres. Donar igualtat d'oportunitats, i això només es pot fer des de la col·laboració público-privada, no? Però necessitem treballar amb les administracions. I ahir vaig plantejar aquest programa, vam detectar quins eren els llocs a Catalunya on la situació de pobresa era més delicada o havia tingut un impacte més gran durant la crisi, i bueno, pues amb el Padre Ángel en Madrid vam començar a fer campanyes contra la pobresa infantil, conscientitzant a la gent, però amb aquest projecte volia que treballéssim aquí a Catalunya, no? I bueno, ja da la casualitat que aquí en el convent estem en el barri de les Escodines. En aquest barri va néixer uns metres més a baix del convent el senyor Fainé. I quan jo vaig plantejar aquesta inquietud, ell va venir al convent a visitar-me un dia per preguntar-me en què podia ajudar-me. I jo li vaig dir que nosaltres a Catalunya no ens podíem permetre les xifres de pobresa infantil que teníem, i que no només volia posar en marxa un programa que fos transformador per no condemnar a la gent a tenir que viure sempre com si diguessin de la caritat, sinó poder transformar la seva vida, i bueno, pues que volia que féssim la casa de la infància. I ell em va dir, jo donaré suport en tot el que pugui, no acabaràs en la pobresa infantil, però tindràs el meu suport, no? I la veritat que en aquell moment va posar la gent de l'obra social de la Caixa, vam agafar un programa molt potent que els tenen, que és Caixa Pro Infància, més el programa Incorpora, i això, més la suma del tema de lo del Barça, més tot el que siguem capaços de construir. Entonces, aquí hem fet la Casa de la Infància, hem cedit una part molt important del convent per fer la Casa de la Infància, i des d'aquí coordinem aquest programa en el que ens dediquem a transformar la vida dels nens, garantint igualtat d'oportunitats, i després amb una suma que és molt important, aquests recursos amb els que partim, més fem sistemàticament cada mes trobades d'empresaris. Entonces, anem a explicar als empresaris què és el que necessitem, perquè a les famílies no els hem de donar el que nosaltres tenim. Hem de veure amb treballadors socials, amb professionals, amb les xarxes que hi ha en cada territori que hem creat amb aquest programa, quines són les necessitats que tenen. Que els pares s'impliquin en el programa, que es comprometin, i a partir d'ahí demanar quines són les necessitats. Bé, hem multiplicat molt els recursos i el programa va de meravella si estem transformant la vida dels nens i dels pares. Per tant, jo penso que és un programa, bueno, que té la marca de Catalunya. Té la marca de Catalunya, però té la marca també de l'economia de mercat, que no sé si és una miqueta també la percepció que tenim. Que tu et sents còmode parlant de la Caixa o parlant... La Caixa és un banc. El Barça té treballadors que cobren 30 milions d'euros nets a l'any. Algun, vaja, no gaires, però amb salaris, diguéssim, que estan molt per sobre de la mitjana. No, em vinc a referir. Saps allò de Helder Càmera, el bisbe brasiler, sí, no? Que deia, si m'ocupo dels pobres, diuen que sóc un sant. Si pregunto per què hi ha pobres, em diuen que sóc comunista. Tu preguntes per què hi ha pobres? I no tens por que col·laborant amb l'economia de mercat, en el fons, la màquina de produir pobres, per dir-ho així, no s'aturi mai? A veure, jo no em sento que estigui col·laborant amb en aquesta línia. De fet, tinc un tema que la gent de les esquerres més radicals diuen que estic amb la dreta, i a nivell, per exemple, els més conservadors i a nivell d'església, sí, em consideren de l'altre cantó. Sí, sí. Per tant, jo tinc una cosa ben clara, que és, primer, no rebré ajudes de qualsevol. Jo no he acceptat ajudes de determinades empreses. Jo crec que l'obra social de la Caixa té una garantia i una forma de treballar i una professionalitat i un sistema darrere i una metodologia que és brutal. Hi ha entitats bancàries amb les que jo no he treballat i no treballaria mai, i que no he acceptat tampoc suport d'ells. En aquest sentit, em sento plenament tranquil·la. Però no? més enllà de la Caixa, per què hi ha pobres? Si jo t'ho pregunto a tu, quina és la resposta? Jo penso que hi ha... I torno a la inquietud que tenia quan era, sí, petita, no? Per què no ens estimem, no? I no, per què uns tenen tant i altres tenen tan poc? Perquè en realitat no ens estimem, perquè tenim l'ego molt gran i la nostra fan de posseir, de tenir i de tenir més que els altres. Perquè hem comprat que la felicitat de tenir i és tenir més que els, sí, altres. I hem comprat aquest bitllet.
I clar, hi ha tot un tema de doncs, molts que s'ho creuen i que han apostat per aquesta dinàmica. No? I la crisi en la que estem ara, precisament penso que és, ens havíem pujat aquest tren d'alta velocitat en el que tothom s'ha hipotecat, en què ens havien facilitat moltes coses i aquest tren ens conduïa cap a l'abisme. Però això ho feien els bancs. Ho feien els bancs, ho feien les grans empreses, sí, i els grans capitals. Clar, per això dic... Bueno, aquest tren ha descarrilat. Sí, i aquest tren, ens hem trobat a la vora de la via molta gent que ha quedat en el camí i ens hem reconegut en les ferides de la gent. Hem de fer alguna cosa per rescatar la gent, no a qualsevol preu. Jo crec que hem de construir d'una altra manera. I la meva manera de construir és no només anar a demanar el que té a grans nivells, sinó és despertar consciències. Jo sempre dic que al costat dels pobres s'ha après a llegir l'Evangeli d'una altra manera. No? Jesús, quan entra en el temple, tira les taules dels canvistes i treu i comença a sacar el làtigo, el fuet. No? I heu convertit la casa del meu pare en una cova de lladres. No? Penso que hem convertit el nostre món i la nostra societat en una cova de lladres. Jo estic convençuda. I aquesta ira i aquesta indignació també la comparteixo. Però també hi ha un tema quan Jesús le segueix una multitud de gent, ell s'adona que la gent té gana. I quan aixeca els ulls, no és per pregar, és per això, i s'adona que té gent que té gana, i li diu als seus amics, els que estaven al seu voltant, doneu-les de menjar. I no, envia-los a comprar. No, que seguin. I la pregunta no és que Jesús va ser fe de Maglaris aquell dia i va convertir els pans en peixos, no. La pregunta era, i tu què tens? Llavors és el tema de ser capaços de generar la pregunta, què és el que tenim cadascú i què és el que podem aportar perquè hi hagi per tots, perquè aquell dia l'Evangeli diu que hi havia per tots que van menjar 5.000 homes i que a sobre va sobrar. Jo penso que hem de fer un tema, no crec que tothom hagi de tenir el mateix, però sí crec que hem de treballar perquè tothom tingui les mateixes oportunitats. I en aquest sentit hem de comptar amb el que pot donar un somriure, el que pot donar temps, el que pot donar diners, en el que pot donar llocs de treball. I això no se't cauen els anells o no sents cap incompatibilitat de picar determinades portes? No sento, però no pico totes les portes. No, ja m'ha quedat clar, sí. No pico totes les portes. De fet, moltes vegades he dit, i això m'ha costat problemes, no? En un moment vaig dir, Inditex va fer un donatiu a Càritas de no sé quants milions, jo no rebria mai diners en aquest sentit, jo tinc molta gent que han estat treballant en ells i que han estat en situació d'autèntica esclavitud. Els dos dies rebia una donació de teles per un cosidor que teníem i que em venia d'Estradivarium, que estan molt a prop d'aquí, doncs pues no les vull, ja les podeu portar. O sigui, no vull que em compreu en aquest sentit, no? I a vegades, que moltes vegades penses que alguna cosa se't passarà i se't podrà colar. Bueno, pues és el risc, però jo penso que també és el tema de, amb la innocència o amb la confiança amb la que un intenta anar buscant, no? Moltes vegades jo he dit, i això s'ha fet molt famós com a frase, dic, pues sí, a mi em van dir que el més important era demanar Déu. I sóc una persona de fe, crec que sí, però penso que hem de demanar tot Déu. I la meva vida, des d'aquí, des d'aquest convent, és dedicar-me a això, a demanar-li a tothom que m'ajudi, perquè, clar, mantenir tot el que hem fet, tant de bo arribi el moment de que això que estem fent no sigui necessari, però em sembla que tindrem molt temps, no? I em sento molt còmoda treballant aquí perquè ho expliques i veus que som capaços de crear xarxes. I ens hem implicat i hem posat en taules per treballar de temes socials, per acompanyar les famílies, des de la universitat, des de la FUB, aquí en Manresa, l'hospital, l'ICS, ensenyament, servei social, les entitats del tercer sector, el món empresarial, tots aquests estem en les mateixes taules. Per tant, donar-li l'oportunitat als dentistes de la ciutat que s'organitzin entre ells per donar un servei a les famílies, pues no s'estàs demanant diners, estàs demanant la possibilitat de que també s'humanitzin ells. Per què em deies que això era com una opció de Catalunya o catalana? Vull dir, que és una manera de treballar d'aquí? Jo penso que aquí, el que vaig descobrir aquí en Catalunya era, primer, era com s'estima la gent el país. Jo vaig arribar aquí l'any 94, que van ser els incendis, molt a prop d'aquí. Sí. La mobilització de la gent em va impressionar, no? Que ja al principi després ja tenien que no vingui tanta gent perquè ja no necessiten tants voluntaris. No? Jo com la gent vivia tot el tema del país i de cuidar lo que... Quan vaig començar en temes socials aquí en Manresa, mai em van faltar suport. I quan vaig començar a
temes en el tercer món, la capacitat de mobilització i d'implicació de la gent i de fer equip i de fer pinya, això em cridava molt l'atenció. Jo dic que quan vaig arribar aquí vaig aprendre el català amb el digui-digui, no? Era una opció que de les monges has d'aprendre el català per immersió, pel que sigui, no? El català era la llengua comuna, no? I fa poc vaig participar en la campanya aquesta del català llengua comuna, no? I quan estàvem presentant la campanya, un moment abans de presentar-lo, vaig tenir un diàleg amb el Gerardo Pisarello i amb el Albano Fachín. I l'Albano Dante Fachín em diu, bueno, jo no estic d'acord amb això que promous tu tant de la col·laboració público-privada, que això és el que dic, que és una marca molt de Catalunya, no? Perquè el que jo penso és que si paguem els impostos, dic, no hem entès, no has entès la llengua comuna que hi ha aquí. Estem presentant la campanya de la llengua comuna, que és el català, però en aquest país no sabem funcionar si no anem tots de la mà. I aquí jo he après el tema de la col·laboració público-privada, lo important que és el món de l'empresa i la relació que ha de tenir amb les administracions i com tothom s'implica i tothom fa pinya, si els diversos sectors de la societat fan pinya. No m'imagino presentar un projecte que realment és d'interès comú i que la gent no sigui capaç de sumar. I això ho he vist, ho he viscut i crec que ho estem vivint claríssimament en la situació que estem vivint com a país. Van passar uns anys que ens queixaven del que els joves eren molt passotes i que passaven de tot. Hem estat ferits, podíem dir ferits de morts, en la identitat del país o en els anhels del país, en tot el procés que hem estat vivint. Això ens ha despertat, ens heu posat drets. Hi ha una causa comú. S'estan pagant fiances de la mobilització que està fent tothom. Això no ho fa tothom. I això pot durar un o dos mesos, porten molt temps. I s'estan pagant tota la fiança, si s'estan ajudant a totes les famílies. I ho estic dient un tema molt clar, com és la causa d'un país que ha estat ferit, però també ho estic veient quan veiem que els més pobres estan ferits. I he vist com s'està mobilitzant la gent i estan donant suport a Òscar Camps, que està rescatant gent en el Mediterrani, i els diners venen de l'empresa i dels ciutadans de peu d'aquí, de Catalunya. Sí, tu creus que això es marca a Catalunya? Es marca a Catalunya 100%. Mm-hmm. Moltes entitats de diversos llocs han abandonat la seva primera línia, o són programes que duren molt poc. A mi jo, pues que no... Estic presentant un programa d'invulnerables i vaig pels territoris i organitzes una jornada i tens 150 i 200 empresaris i surt d'allà i entregues un full com poden col·laborar i dels 150, 70 t'han contestat que col·laboraran i després són 50 que col·laboren de forma sistemàtica. Per tant, bueno, pues és això. És veritat. És veritat, jo l'he tocat. O sigui, és fer, no, és realitat, jo ho veig. Si no, no hauríem pogut créixer com hem crescut en tots els projectes. No? Ara que parlaves de l'Òscar Camps, amb els refugiats, has tingut alguna experiència? Bé, jo a l'Òscar Camps és una persona que admiro fa molt temps, no? I després, des de la Fundació del Barça, vaig poder també donar suport i recolzar tot el suport que es volia donar a l'acollida dels refugiats. No? Clar, quan estàs molt sensibilitzat amb el tema, perquè ho vius personalment i pots parlar, et desperten molts interrogants. No? El fet d'estar en una comunitat com aquesta, que tens espais per interioritzar i per viure, això t'obliga a ser molt honest. No? I quan dius sí, estem pregant pel tema dels refugiats, i quan l'Òscar Camps m'explicava el que estàvem vivint, ens preguntaven moltes vegades a les monges i nosaltres què podem fer, a més d'acollir a la gent que estem acollint a la Fundació. No? Bé, el dia de Pasqua d'aquest any, quan estaven a la pregària del matí, es van presentar al convent dos Mossos d'Esquadra. I bé, va sortir una de les monges i em va dir, bueno, pues, hi ha dos Mossos d'Esquadra a la porta, ara què has fet, no? Sí. No he fet res. Surto i em trobo a dos Mossos que estaven plorant, no? I vaig fer la broma, no? El dia de Pasqua llegíem el text de Maria Magdalena que plorava perquè havia anat al sepulcre i estava buit, no? Els jo Mossos surto, estaven a la porta plorant. Hi havia dos Mossos plorant i diuen, vosaltres per què ploreu ara, no? Estaven impressionats, tot i que aquí en aquest país ara hem vist molt com han plorat els Mossos durant el que hem viscut. Sí.
I diu, mira, ens ha passat un tema que hem entrat a un polígon aquí perquè havien entrat a robar, però com a efecte secundari que no tenia res a veure jo, un contenidor en el que hi havia 7 persones. I entre aquests hi havia 4 adults. I no hi ha llocs, en lloc, o sigui, diumenge de Pasqua, les entitats socials estan tancades, l'única solució que es donava des de la ciutat era pagar-les el bitllet perquè anessin a Barcelona. A què? Dilluns estava tot tancat, dimarts al CIE i després, bueno, a estrangeria i d'ahir portarien al CIE o al carrer, no? I ens van mirar entre les monges i van dir, pues els acollim aquí a casa. I algú va dir, esteu boig? No, no, els acollim aquí a casa. I els Mossos van portar... I els van portar els 4. Que estaven en un contenidor, què vol dir? Que havien... Venien d'Itàlia, una màfia els havien ficat dintre perquè volien fugir d'Itàlia. Yeah. I van arribar aquí, no sabia on estaven, havien sortit el divendres a les 12 de la nit i havien arribat... I com, bueno, devien estar fets un desastre. Suposo que si no els haurien trobat s'haurien mort aquesta gent. No? Per tant, penso que bueno, va ser... Van estar aquí amb el traductor del Google traduint perquè hablaven un àrab, eren 3 de Sudan i un d'Eritrea, havien estat venuts com esclaus en Líbia, havien arribat a Itàlia, havien estat maltractats a Itàlia i per això volien fugir d'allà, no? I el que explicaven del govern i de lo que fan els guardacostes libios és el que estàs veient que han viscut ells i és el que està explicant Òscar Camps, no? Clar, després de parlar amb ells, descobreixo que tenia altres nois a la residència de Ghana que també havien passat per la mateixa experiència, no? I Òscar Camps va ser molt, molt curiós que quan va ser el partit del Roma-Barça, no el Barça-Roma, el Roma-Barça, la Fundació va facilitar perquè poguessin posar una pancarta molt gran perquè just aquell dia tenien el vagell retingut, sí, a Itàlia. No? I l'Òscar m'envia una foto i em diu, mira, la foto en el camp i això ens donarà força. I jo l'envio una foto i dic, mira, jo estic veient el partit aquí al convent amb 4 nois que es refugiat. Diu, i en quina edat han estat rescatat? I diu, ensenya'ls aquesta foto. I em va enviar una foto d'un vagell d'Open Arm i els vaig ensenyar a ells i dels 4, 3 es van posar a plorar, però literalment a plorar enmig del partit. I 3 havien estat rescatats per el vagell d'ells. I bueno, van començar a fer gran la foto, recordo, i explicaven que ahir havien caigut i s'havien posat a dormir dels dies que portaven. Clar, el món del refugiat no són els refugiats i els milers que hi ha, són persones a les que Europa està mirant per un altre cantó, no estem solucionant, i tenim gent nostra que s'està deixant la pell, i tenim un munt de voluntaris que estan col·laborant allà. I encara els teniu aquí? Ara aquí a casa no els tenim, hem muntat un pis, els tenim algú a la residència, altres en un pis, i estem fent tot el procés d'acollida fins, suposo, al moment que puguin tenir 3 anys que estiguin vivint aquí per poder tenir papers. De moment, pues, fan de voluntaris, farem que facin algun curs, estan aprenent el català i el castellà, i els anem fent suport, gent que té moltes ferides, gent que ha viscut... explicant que en Líbia els cremaven, enviaven les fotos a les seves famílies perquè enviessin diners i com que no tenien diners les seves famílies tenen el cos tot cremat. Hi ha gent que ha patit molt i que necessita una mica de respost i de tranquil·litat. No? Cada resposta teva obre un arbre de preguntes, però, per exemple, abans has parlat de Pisarello i Dante Fachin. Què t'uneix i què et separa d'ells? Bueno, Pisarello és de la teva ciutat, sou de Tucumán tots dos, no? Pisarello Gerardo és de Tucumán. I ell, precisament, una època que em va marcar molt a mi, que va ser l'època de la dictadura militar, els militars van matar el seu pare. I tinc un cunyat que els militars van matar el seu pare, també. Per tant, sé molt bé el que significa haver viscut en la pròpia família el que va ser la dictadura militar. No? Jo penso que Gerardo Pisarello és una persona que té les idees molt clares, i ho dic alt i clar, és molt més intel·ligent que l'Ada Colau, jo penso que és el que té la idea clara, no és una persona tan populista, per mi és més en aquest sentit. Ara, hi ha un discurs que moltes vegades es toca amb el discurs de Fachin, amb el discurs també de Podemos, tot i que s'han desmarcat Fachin de Podemos, que jo crec que és un discurs que a vegades parlem i defensem, entre cometes, molt a la gent, i tenim un discurs que a vegades no arriba a ser transformador. Entonces ens quedem una mica en la teoria, però quan has conviscut amb la gent i l'has viscut
i ha explorat amb les seves llàgrimes, doncs ja cauen molts discursos. Què els trobes, massa teòrics? Massa teòrics, i a vegades jo penso que tenim un discurs en el que anem obrint molt ressentiment entre la gent. No? Jo penso que no podem despreciar de cap de les maneres, això que dic que és una identitat aquí del país, el que és la col·laboració público-privada, per exemple. No? Per què? Perquè ens necessitem tots. Quan va començar tot el moviment dels indignats, jo recordo que el gran discurs que hi havia en aquell moment era tots els banquers són uns lladres, tot el polític són un corrupte, tots els mitjans de comunicació, els periodistes són uns mentiders, ni tots els periodistes són uns mentiders, ni tots els polítics són els corruptes, o sigui, a tot arreu hi ha de tot. No? Anem a sumar amb els que són, perquè si no estem creant un altre col·lectiu en risc d'exclusió social. I si volem agafar i tirar endavant amb un país, necessitem sumar amb tots els que tinguin bona voluntat i amb totes les persones que puguin aportar alguna cosa a la societat. Evidentment, no sumaré amb els corruptes, ni amb els lladres, ni amb els mentiders. I algun se'm colarà, segurament. Però d'entrada no puc descartar. O sigui, d'entrada no puc, si estic demanant el tema de pisos, o el tema, negar-me a parlar amb la banca. O sigui, no puc negar-me a parlar. Haurem de parlar i haurem d'arribar a un acord. I si no arribem a un acord, ja manifestarem la nostra discrepància pública. Però a priori no puc criminalitzar i dir absolutament. Ja, ja, però Jesús deia allò que és més fàcil que un ric passi pel forat d'una agulla, no? Per l'ull d'una agulla, que no que entri el regne dels cels. Bueno, passa, el tema són els rics suburbis que s'han posat en el centre i que han fet un déu de jo. Jo crec que els diners no són dolents, són quan fent d'aquests diners un déu. Per tant, penso que hem d'intentar que aquells que tenen els diners d'alguna manera se sensibilitzin, coneguin i aprenguin a compartir i a facilitar, no donant en grun de les misèries, no? No, no, no. O sigui, tu no veus tant la relació entre l'Evangeli i l'esquerra? Per mi l'Evangeli, o sigui, jo crec que el tema de les esquerres i les dretes està bastant superat. Això ho diuen els de dretes, diuen els d'esquerres. No és, no, jo crec que no és tan, no, o sigui, Jesús no és patrimoni absolutament de ni de les dretes ni de l'esquerra. Sempre feien la broma, jo li deia als meus pares, no? Jesús, quan passen tota la nit pescant, no havien pescat res, i les diu als deixebles, tireu les xarxes a la dreta. Diu, Jesús sabia que a la dreta estaven els peixos més grossos. És una interpretació de broma. Okay. Jo considero, i ja no des de la teoria, sinó des de l'experiència, a mi, a casa meva, consideren, i els meus germans i els meus pares, que jo sóc d'esquerra, per el discurs que tens pels més pobres i perquè estàs defensant la seva causa. No? Sí. Pues jo he de sumar amb tots els que vulguin sumar-se amb aquesta causa. I jo no considero que sigui d'esquerra, penso que és de justícia, i la justícia hauria d'estar en l'esquerra i en el centre. O sigui, a la dreta jo crec que em costa una mica més creure en una... Crec que el problema és quan fem de l'opció o del compromís en aquest sentit una ideologia més que una experiència vital que ens pugui convèncer. No? Jo sempre dic que els sismes són pervers, no? El comunisme és pervers, el cristianisme pot ser pervers també. Penso que hem d'anar, perquè jo porta un cert fanatisme i ens fa que ens posem a nosaltres i a les nostres idees en lloc de posar en el centre a la gent. No? Clar, quan estàs compartint la vida de la gent i quan estàs escoltant cada dia la seva situació d'injustícia i d'impotència, o crides i et mobilitzes, o et dediques a tenir la mà alçada en contra o fas coses, no? Jo he passat molt temps així cridant i enfadant-me, ara m'enfado, però intento totes les meves energies que siguin per buscar solucions. Ja. Què t'alimenta tu espiritualment? Què llegeixes? Què escoltes? Home, jo el primer, per mi el meu llibre de capçalera, sense dubte, és l'Evangeli. I dintre de l'Evangeli? Dintre de l'Evangeli... Alguna escena, alguna frase, algun moment... El discurs de Jesús quan comença el seu ministeri a Jerusalem, a la sinagoga del seu poble. O sigui, hi ha dos. Un, quan Jesús en el Jordà diu que s'obre el cel i que s'escolta la veu del Padre, aquest és el meu fill estimat, crec que no se va obrir el cel i ni se va sentir cap veu. És l'experiència de sentir-te estimat. Quan sents estimat, això et dona molta força. Aquesta potser sigui una experiència forta, no? Jo em sento molt estimada, molt recolzada, amb molt suport de la comunitat, amb la gent a la que estic, això em dona molta força. I l'altre és el seu missatge, que és en la sinagoga del seu poble. L'Esperit del Senyor m'ha ungit i m'ha enviat a què?
anunciar la bona notícia als pobres, a obrir les presons injustes, a liberar a tots els que se senten oprimits, a donar la vista als cecs i a anunciar un any de gràcia, que vol dir em comprometo perquè això sigui realitat. No? I a partir d'ahir aquest és el seu programa. No? I clar, després quan veus el tema de que s'acostava als que patien, no? I missatges com el del bon samarità, no? els que anaven al temple passen per un altre cantó, no? Però i aquell que no creia al final és el que ajuda. Exacte, sí. El camí és no de Jericó al temple, no perquè vaig al temple, sinó el que ve de l'altre en sentit contrari, no? I et trobes el que està a la vora, no? I no només el carrega la seva cabalgadura i el porta perquè la tingui a un, sinó diu, i si gastes alguna cosa més, te la pagaré quan torni, si hipoteca per l'altre. Això a mi em crida molt l'atenció i és el tema de no podem donar el que ens sobra. Ens hem d'hipotecar pels altres. I aquí és la prova de que... I aquí no hi ha ideologia, aquí no hi ha dretes ni esquerra. Aquí és o et deixes la pell o no et deixes la pell. Òscar Camps està deixant la pell. I la gent que està amb ells està deixant la pell. Ahir no hi ha moltes històries. Yeah. Passa... hem vist alguna vegada, t'has reunit amb el Papa Francesc, compatriota teu, i aparentment ell esteu en la mateixa ona amb el tema dels pobres, no? Home, el Papa Francesc és una persona que creu en aquest món, es passejava molt per les villes del Gran Buenos Aires. Tu quina imatge tenies d'ell quan era el cardenal de Buenos Aires? Perquè deien que si tenia una imatge més aviat conservadora. O sigui, jo recordo quan era més petita, en temps quan ell estava amb els jesuïtes, era considerat una persona molt contrària a la línia del padre Arrupe, que era la línia més renovadora i més progressista. Quan ell succeeix al cardenal Quarracino en Buenos Aires, el cardenal Quarracino era un home d'extrema dreta que estava molt aliat amb els militars, que tenia un discurs tipus del bisbe Reig Pla, deia molt tipus Monsenyor Munilla, Monsenyor Aguer també d'Argentina, un discurs molt aquest. Immediatament ve ell, que era l'auxiliar, i el fan bisbe. I ahí ell comença amb un contacte amb la gent i jo penso que ahí comença el seu canvi. I és quan comença, o sigui, ell era un home, un jesuïta, que tenia les coses, i ell havia patit molt amb la Companyia de Jesús, tota la incomprensió també dintre, i jo crec que ell fa com un primer pas i una primera, podríem dir, conversió al món dels més pobres, quan ell comença a fer de pastor dels més pobres. No? Sí que hi ha un tema de que tothom deia que era molt serio i que quan els trobaves no reia mai. Això era veritat. Només el trobaven a gust i bé quan estaven als barris amb els més pobres. De fet, quan el van fer papa, el seu successor de Buenos Aires deia que el primer miracle és que tenim un papa simpàtic. Perquè no ho era. Ara, tu llegeixes les homilies d'ell de tot aquell temps, que són moltes coses que estan sortint ara. No? Llavors, jo penso que ell, amb el papa, el papa li ha caigut bé, en el sentit de que sap quina és la seva missió, sap per què està, i em sento en profunda comunió en el tema de l'Església serà creïble quan sigui l'Església dels més pobres. No? I quan parlo de l'Església dels més pobres no és que has d'excloure a ningú, però has de tenir un discurs suficientment clar com perquè sumi tot el que vulgui, però la causa és la que és. No? Tu li vas dir al Papa, és molt difícil ser catòlico dentro de la... És molt difícil ser cristiano dentro de la Iglesia Católica. Sí, sí. Le vaig dir el dia que precisament començava el sínodo de la família, en la plaça de Sant Pere, i ell em va contestar, a mi me lo dices o me lo cuentas? O sigui, ell sap que és difícil ser cristià. O sigui, m'estàs dient que pel Papa també li és difícil ser cristià dintre de l'Església Catòlica, que sí. Ell que és el jefe. Jo crec que sí, o sigui, sí. Ell ho va reconèixer. I, home, escolta, el discurs que va tenir els bisbes en tema de que nosaltres no som prínceps i no hem de viure en palaus, això no ha caigut molt bé. I el tema de la tolerància cera, per exemple, el tema de la pedrastia, que ha hagut tota una cúpula d'una església... Va rectificar a Xile, no? Perquè primer va donar suport... Total, i quan va anar allà, va veure com estava reaccionant la gent, va tornar, va demanar disculpes i va demanar la renúncia de tots els bisbes. I ara han començat a caure un a un i segurament això saltarà a altres diòcesis. Per tant, jo penso que el Papa Francesc el que té no té res a perdre, pues ja ha donat tot. Té 81 anys i creu en l'Evangeli. No? Ha de fer neteja. Penso que li agradaria fer neteja més ràpid, però també té les impossibilitats que té allà on està. No?
jo crec que els nomenaments de bisbes que estan sortint, la majoria, van en la línia de lo que és ell. El nomenament dels cardenals i del col·legi elector també van en la línia. Jo crec que és un moment d'esperança. Tot i que jo crec que la transformació vindrà de les bases, no de dalt. Em passaves a dir, jo crec que la transformació vindrà de les dones, o sigui, del dia que pugueu dir missa i podeu ser caps de l'Església i aquestes coses. Home, jo personalment... No et trobes tractada de segona? Home, jo penso que l'Església ha de canviar moltíssim el seu discurs respecte a les dones. Si fem una vaga de braços caídos a les mujeres, l'Església es paralitza. I es paralitza en el servei als més pobres, en la vida litúrgica de l'Església i en el funcionament de les comunitats. Jo crec que el compromís i que el paper de la dona no passa tant per el tema de que pugui dir missa, que penso que per mi és el menys important, com que pugui estar en els àmbits de formació i de la presa de decisions de l'Església. I jo crec que aquí ens queda un camí i crec que el Papa Francesc ha començat a obrir camí, no? Ja ha començat a posar en les diverses congregacions dones. Ens agradaria que anés més ràpid. Sí, però el dia que es mori el Papa Bergoglio i es torni a reunir al Col·legi Cardenalici, tots seran homes. I sortirà un home. Malauradament sí, però espero que hi hagi alguna dona. Tinc l'esperança de que pugui posar alguna dona. En el Col·legi Cardenalici? En el que faci. Jo tinc l'esperança de que, espero que el doni temps, de que en el Col·legi Cardenalici o l'equip de lectors que pugui crear alguna, que pugui haver una representació de dones. Jo crec que ho faria, tinc esperança. Donem-li, que Nostre Senyor li doni 5 anys més de vida perquè pugui fer una transformació més gran. Fem una mica de ciència-ficció. Apareixes al balcó del Vaticà i a la plaça de Sant Pere hi ha tot de gent que t'aclama, diguéssim. Què els hi dius? Aneu-vos-en en pau. Això no passaria perquè no és la meva... però jo penso que l'únic missatge... Molts dels que han acabat allà tampoc era la seva, vull dir que... Jo penso que el tema és fer el que ha fet Francesc, tornem a l'Evangeli. I per mi la primera tornada a l'Evangeli seria deixar de ser cap d'un estat, deixar de ser cap d'un estat i tornar a recuperar el que ell està intentant fer, sense dubte, guanyar-te l'autoritat però des d'un altre... És una altra forma de viure que sigui més evangèlica. I no dic que ell no sigui evangèlic, dic que crec que tampoc ell se sentirà còmode sent com és cap d'un estat. Acabem amb una cosa molt concreta i molt d'aquí de Manresa. Tu vas expressar la teva solidaritat amb Pilar Rahola i Helena Rakosnik quan les van fer fora de la Fundació Rosa Oriol dels Tous. Les van rellevar com a patrones de la Fundació per evitar, deien, el boicot anticatalà als seus productes, etcètera. Però tu et vas quedar dintre del patronat. A veure, a la Fundació la vaig començar jo, era una plataforma ciutadana de solidaritat, van demanar ajuda als Tous i en aquell moment Tous es va comprometre, però era la família Tous i no era l'empresa. La gent pensava i van identificar molt que era la Fundació de l'empresa. No era la fundació de l'empresa. Quan van començar tot el tema de lo del boicot i les persecucions que tenien, mal assessorats van decidir fer fora a l'Helena i a la Pilar. Van reconèixer el seu error i van demanar disculpa, però Helena i Pilar no van marxar del patronat. O sigui, el patronat no estava d'acord. Llavors jo en aquell moment vaig demanar un temps de reflexió, que esperéssim, que acabessin tots els càrrecs que acabaven el mes de juny, i que aquello que deia Sant Ignacio, en tiempo de crisis no hacer mudanzas. La cosa estava molt crispada com perquè es prengués una decisió. Tots aquests mesos vaig estar parlant jo amb l'Helena, amb Pilar, amb els patrons i amb la família Tous en molt bona relació. I ens vam plantejar com podíem reconduir aquesta situació. I van dir, lo lògic seria que la Fundació torni on havia començat, que era el convent. La Fundació va canviar de nom, el mes de juny, passa a dir-se Fundació del Convent de Santa Clara, i la família Tous continuarà col·laborant econòmicament, no serà el mateix, però continuaran col·laborant econòmicament, i s'ha fet en principi un patronat nou més petit, però Pilar i Helena no van ser expulsades de la Fundació. Va acabar el seu mandat ara el 26 de juny, el 2 de juny, i el 26 va ser el primer patronat. Que s'incorporaran al futur patronat? Possiblement sí, si volen col·laborar, jo crec que és un tema de continuar sumant. En aquell moment va haver moltes pressions, en aquest país es van fer moltíssimes coses, de fora van inocular molt odi,
I jo crec que la nostra postura era no posar més odi, sinó tratar de treballar la reconciliació. Quan dic que aquí tots sumem, penso que també si ells es van equivocar en aquell moment hem de permetre que continuïn sumant, però té més sentit que la Fundació torni al convent i torni a la filosofia de lo que va néixer. Jo els agrairé molt que durant uns quants anys ens han estat ajudant i el seu suport, jo dic que estem oberts a que la gent pugui col·laborar, però té més sentit que continuem treballant des del convent, sumant i construint projectes de país que volem que siguin transformadors i des d'aquí pues, a tot el món. No tinc cap tipus de problema, però és un projecte que estem treballant aquí que té la marca del país i que té vocació també universal. Per tant, a l'Helena i a Pilar són dues persones que a mi i a la Fundació ens van ajudar molt i que sempre seré fidel a l'amistat que tinc amb tots. Per tant, també l'amistat i la fidelitat a elles dues, que em van ajudar molt i que continuen apostant per la tasca que estem fent. Bé, ara sí que podem dir allò, no? Allò que diries anar al balcó, no? Aneu-vos-en en pau. Ja hem acabat. Ja s'ha acabat. Moltes gràcies. Gràcies a tu. I a vostès també, gràcies per haver-nos vist. Els seus comentaris seran benvinguts al peu de la finestra on han seguit aquesta entrevista. Fins a la pròxima.